la gent ha llegit la novel·la i la gent s'espera un tipus de fineta, però és això, que han de venir oberts a aviam quin tipus de dramaturgia hem fet nosaltres, quin tipus de direcció hem tingut també. Una mica suposo doncs, que acabareu, no? D'acabar, suposo que intenteu que la gent surti amb un concepte diferent, el fet de ser musical, no? Que també moltes vegades acaba esborrant aquells records que podies tenir de l'obra. Tu, Marc, que ja tens més experiència en el món dels musicals, però qui s'estrena, a part de l'obra, també s'estrena la Judit, no?, aquest cap de setmana. Perquè just més o menys sorties de l'escola, què has estudiat per...? Teatre musical. Teatre musical. Sí. Sí, vaig acabar el juliol passat i al setembre, no sé si era setembre o octubre, vam fer els càstings. I com es fa això de preparar un musical? Bueno, ells ens van donar les cançons i era preparar-se les cançons. Pràcticament era fer 2 cançons i ja està. Però, per exemple, parlaves que a vegades als Miserables tens una referència, però com es fa això de preparar de nou una música que pràcticament no coneixes? Bueno, ens van enviar partitures, ens van enviar midis de com sonaria i a partir d'aquí anar mirant, estudiant. I la partitura en aquest cas tampoc no és fàcil, eh? Parlaves ara que esteu acompanyats per 14 músics. 14. Com és això de poder estar assajant una obra i direm que toquen per tu, no? Podem dir-ho així. 14 persones allà tocant en directe per tu. Com es sent? Un lux, eh? Sí, bastant. De cop de passar a assajar, que assajàvem abans amb les gravacions en CD o escoltant els midis que havien fet, que havien orquestrat, però de cop posar-te davant de 12 músics i és complicat, haver de quadrar tot, haver d'anar amb el director, que els músics hi vagin també, té la seva feina i el seu... És un directe absolut i ja t'he dit que la música no és una música fàcil, diguéssim, és una música que el públic se l'endurà molt bé, que no és difícil d'escoltar, però que és difícil de tocar o de cantar i d'interpretar, no? Tot i que un cop te la saps també t'ajuda molt, no?, a nivell dramàtic, doncs això, i és espectacular com sona. La majoria de musicals es troben a Barcelona i encara de forma escassa, no? A part tot, és així o Catalunya s'hauria d'encara volcar més en aquesta cultura? Jo crec que estem en un moment que és simptomàtic que es proposi una producció i que sigui musical, en el sentit positiu. O sigui, que ja està en auge el musical. És un producte que és atractiu pel públic, pel gran públic, i el fet que haguem venut les entrades, doncs una miqueta ja ho diu, no? I crec que hi ha una tradició i cada cop més forta a nivell català, iniciada per Degoll d'Om o potser anteriorment, però que han seguit, per exemple, el musical més petit, els Egos Teatre, etc. I s'han exportat molts musicals, però cada cop hi ha més creació també, no? Hi ha la Barney, els Dave Furby, diguéssim, que entren en aquesta cosa una miqueta a mig camí, entre musical o no. Crec que estem en un moment que va cap amunt i que el públic també, que té un públic, diguéssim. Està bé, això, sempre poder tenir un públic. Sí. Recordem dates, encara que no hi hagi entrades ja a la venda, però més o menys les funcions seran dissabte i diumenge, a quines hores? A les 9 el dissabte i a les 7 el diumenge, sí. A les 9 el dissabte. I si algú se'n mor de ganes, que vingui i que miri a veure si s'obre alguna entrada. Que pari l'orella, no? O que pari l'orella allà a la porta. Doncs moltíssimes gràcies, Marc Pujol, Judit Tovella, per haver estat aquí avui a l'entrevista. Molta sort per demà, aquesta estrena de Josafat, el musical, i esperem tornar-nos a veure ben aviat amb aquest projecte o d'altres. Moltes gràcies. Gràcies i bona nit.